Ja fa un mes de la dana que va afectar greument València i molt segurament vau pensar que era tot a causa del canvi climàtic. Però com podem saber realment si té relació directa? Doncs per respondre a aquesta pregunta, els científics fan el que es coneix com un estudi d'atribució, on analitzen fins a quin punt un fenomen extrem pot estar relacionat amb el canvi climàtic. I molt important, el canvi climàtic no causa directament que es formi, per exemple, una dana en un dia concret, sinó que més aviat influeix en la probabilitat i la intensitat amb la qual es produirà el fenomen. En els estudis d'atribució, els científics comparen i analitzen dos mons possibles, un amb el clima actual, marcat per l'escalfament global, i un altre amb el clima del passat o preindustrial. Aquests escenaris els poden visualitzar a través de campanes de probabilitat i que nosaltres imaginarem com una muntanya, on tenim que la part més alta es correspondrà als fenòmens més habituals, com pot ser la temperatura mitjana o la pluja que cau anualment en un lloc, i les vores de la muntanya representaran els fenòmens extrems, com poden ser tempestes molt fortes, sequeres o onades de calor o onades de fred. Així doncs, en escenaris sense canvi climàtic, els fenòmens extrems són molt rars i es troben a les vores de les muntanyes. Però en canvi, quan calculem què passa quan afegim canvi climàtic als nostres models, veiem que la muntanya és com si es desplacés, però també s'amplia, de manera que els fenòmens extrems són ara més intensos i tenen més probabilitat de succeir. Els estudis preliminars que s'han fet sobre la dana a València han trobat que les pluges van ser entre un 7 i un 12% més intenses per culpa de l'escalfament global i també fins a 2 vegades més probables que en el passat. I em preguntareu, Marta, i què passarà en el futur? Doncs si la temperatura global continua augmentant, parlarem d'una tendència a que aquests fenòmens passin més sovint i siguin encara més intensos. Per tant, la ciència ens ajuda a entendre quina és la situació, però ens toca a tots nosaltres prendre consciència del risc i reclamar a les administracions mesures per poder fer-hi front. Aquest Nadal podeu ajudar els afectats per la dana, ja sigui participant en recollides d'aliments com de joguines. I per més informació, consulteu els enllaços que us deixaré a la descripció del vídeo.